conferències el senyor Joan Borges Sanz, que és diplomat per l'Escola de Magisteri d'Alacant, llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat d'Alacant també, i té una llicenciatura feta sobre Joan Fuster, en concret es diu Aproximació a la producció aforística de Joan Fuster. Joan Borja no és massa conegut, entre tots nosaltres, com a estudiós de l'obra fusteriana, però jo estic ben segur que dins de pocs anys, i no massa, coneixerem el nom de Joan Borja en lletres ben grans, perquè porta un currículum i porta una producció ben gran. Ha publicat, entre altres coses, un llibre que el té ahí, que es diu Els aforismes de Joan Fuster, dins d'una col·lecció universitària de l'Institut Joan Gilalbert, i té col·laboracions en moltíssimes publicacions, ajudat d'assessor lingüístic a Ferran Torrent, té una altra novel·la a publicar que va ser finalista en el Premi Ciutadells, que es diu Com un joc d'assar, és organitzador dels cursos d'estiu al Palau Comtal de Cocentaina, és assessor lingüístic, té una faceta prou variada i de ben segur que com a estudiós del corpus fusterià ens donarà una conferència, pense que amena, molt agradable, i espero que ens agradi a tots. Vos presento a Joan Borja. Val, moltes gràcies. Crec que en primer lloc hauria d'agrair al meu torn la presentació magnífica de Joan de. Sembla que aquest tipus de presentacions són pròpies d'amics, no? Que quan no són de deberes doncs diuen totes aquelles coses que no ets o que esperen que sigues i que segurament no seràs. I en el cas de Joan de m'imagino que els 5 minuts que hem tingut per prendre un cafè ja cordial ja han facilitat l'amistat suficient perquè fas una presentació tan càlida que volia agrair en primer lloc. I abans de començar també amb les coses que volia contar, m'agradaria també fer una prevenció a propòsit del títol de la xerrada. Em van preguntar quin títol li posem esta volta, perquè ja hem fet 3 o 4 xerrades a propòsit de Joan Fuster, entre altres coses perquè enguany és l'any en què es commemora el 5è aniversari de la seva mort i el 75è aniversari del seu naixement. I vaig dir, doncs mira, poseu-li de títol Joan Fuster, 2 punts, una pluja d'idees. I això que no s'entendrà, dir, doncs mira, si no s'entén ja tens una cosa al teu favor i és que ningú no podrà sentir-se decebut, però crec que és un títol que pot ajustar-se una mica als comentaris que intentaré anar fent. El que passa és que va arribar tard. La proposta va arribar tard, al final. Per això ha aparegut els aforismes de Joan Fuster. Estava ja en impremta i ja no podia ser. És igual, el cas, us contaré les mateixes coses, però canviar-li títol era sobretot per fer una justificació del tipus de xerrada que faré, i és que d'entrada m'agradaria que per a la gent que no tinga una referència molt directa de l'obra de Joan Fuster, crec que és remarcable assenyalar que estem parlant d'un senyor que ha publicat més de 15.000 pàgines al llarg de la seva obra, d'un senyor que, a banda d'aixes 15.000 pàgines articulades en més de 70 llibres, ha publicat més de 3.500 articles en la premsa diària, i que, per tant, intentar dir 4 coses en menys d'una hora, que és el que normalment sol durar aquest tipus d'actes, doncs és, crec que una empresa suïcida, i per tant, doncs això, com a molt jo crec que seria absurd intentar parlar ni tan sols de les aforismes de Joan Fuster i poseu allò d'una pluja d'idees, que això ara en la lingüística i tot això sembla que està prou de moda, i també crec que era un títol encertat per tal com pot definir d'alguna manera quin és el tipus de confecció literària de Joan Fuster. Joan Fuster sobretot era un escriptor que no podia estar-se de dir la seva opinió sobre tots i els més variats aspectes d'allò que hem denominat la vida quotidiana. En el llarg de l'obra de Joan Fuster trobem comentaris a propòsit de la mort, de l'amor, de com serà la societat del futur, quina ha estat la història de la nostra llengua, anàlisi de la confecció literària d'altres autors, des de l'època medieval, passant per l'edat moderna, fins als nostres dies. Una mica sobre cada aspecte l'home no va poder estar sense dir-ne la seua. Per això crec que el sintagma, una pluja d'idees, és adequat per a definir quin és el tipus de producció de Joan Fuster. Si fem una mica de revisió al que la crítica ha fet, la crítica, una crítica que crec que tot just comença a equiparar-se a la magnitud de la seva obra, si mirem quina és la divisió, l'etiquetatge que la crítica ha fet dels papers de Fuster, veiem clarament que podem classificar la seva obra pel que fa
la forma en dos grans grups. D'una banda, la poesia, confeccionada sobretot allà pels anys 40 o 50, on caldria remarcar obres com Sobre Narcís, Ales Humans, Terra en la boca, Escrit per al silenci, i sobretot, i això sobretot és el que possiblement ha fet que el seu aspecte com a poeta hagi estat més marginat, Fuster jo crec que és un dels grans poetes de la literatura catalana contemporània, però la magnitud de la seva vessant més coneguda com a assagista crec que d'alguna manera ha produït un efecte d'eclipsi sobre la part de la poesia. Si jo convulga, el gros de la producció fusteriana és efectivament en l'apartat de l'assaig. I l'assaig, al seu torn, s'ha classificat per part de la crítica en tres grans grups. D'una banda, els textos, els escrits cívico-polítics, a l'estil de Nosaltres valencians, El blau de la senyera, Qüestions de noms, Ara o mai, etc., etc., que són els escrits que segurament han fet de Fuster un personatge públic, una figura de transcendència social, una figura que encara, a hores d'ara, apareix cada dia, per sort o per desgràcia, en la premsa diària, amb anècdotes tan, crec que tristes, com la de la profanació recent de la seva tomba, i amb homenatges, crec que tan encoratjadors com els que fa no res li acaba de dedicar el quadern del País, o el mateix quadern de cultura de l'Avui, etc., etc., encara en el moment actual. I crec que això d'una banda és bo, no?, que els nostres escriptors siguin coneguts de manera popular i tinguin un prestigi social, però crec que en el cas de Fuster això ha produït un altre fenomen d'eclipsi, i potser diré una de les coses que molta gent no compartiria, però que jo crec que s'ha de dir perquè ho pense així, puc equivocar-me o no, però crec que el Fuster cívico-polític, el Fuster que coneixem en la premsa, el Fuster de Nosaltres valencians sobretot, o del País Valencià, o de Blau de la Senyera, o de Qüestions de nom, o d'Ara o mai, és un Fuster innegable que hi està, però que ha produït un fenomen d'eclipsi respecte d'un altre Fuster sovint oblidat i que, insistís des del meu punt de vista personal, es pot ser el Fuster més interessant, que és d'una banda el Fuster com a estudiós de la nostra literatura i de la nostra llengua i en general com a historiador de les peripècies de la nostra societat, i d'una altra banda el Fuster sobre el qual posaré més èmfasi, que és el Fuster productor de literatura d'idees, el Fuster del diccionari per ociosos, el Fuster de l'home mesura de totes les coses, el Fuster dels aforismes, el Fuster de Babels i Babilònies, etc. De tota manera, crec que toca també fer una altra prevenció abans de comentar les coses que tenia preparades per a presentar així, i és que les etiquetes sempre són forçades. I hem etiquetat així l'obra de Fuster, d'una banda la poesia, d'altra banda l'assaig, textos cívico-polítics, història de la literatura, història de la llengua, història de les societats i literatura d'idees, però això és una classificació una mica fictícia, perquè el que podem constatar és que llibres classificats o etiquetats tradicionalment com a escrits cívico-polítics, Nosaltres els valencians és el gran llibre emblemàtic cívico-polític de Fuster. Qui fa aquest tipus d'afirmació hauríem de mirar si efectivament se l'ha llegit, perquè darrere de Nosaltres els valencians sobretot trobem un llibre de caràcter històric que per tant també es podria enquadrar dins d'aquest segon punt de la classificació tradicional de l'obra de Fuster. O al contrari, Fuster, historiador de la literatura, doncs mirem que, per exemple, en els articles literaris que publicava durant els anys 50 en el suplement del Levante, doncs com estudia Fuster, per exemple, el Tirant? Doncs no és casual que Fuster del Tirant pare esment en una frase concreta en què, no sé, cita de memòria, segurament no ho faré literalment, però es dia que València, l'única al·lusió que hi ha a València en el Tirant, és una al·lusió en què Joan Martorell dia anecdòticament que és una ciutat que es tornarà en grans mals per causa d'altres gens que de fora seran vingudes. Doncs és una frase que Fuster, òbviament, cita amb una intenció política o cívica o de toc d'atenció en un context molt particular que és el que hem de tenir en compte per interpretar en clau encertada l'obra de Fuster, com és el dels anys 50 i 60 en què es porta a terme la major part o la principal part de les publicacions de l'autor que comentem avui en esta xerrada. Una altra prevenció, i ja crec que és l'última abans de comentar els aspectes que crec que són interessants en la xerrada d'avui, és que cada volta que comentem, analitzem o estudiem Fuster, tenim un parany important, i és que
Fuster es caracteritza sobretot per allò que la crítica ha encunyat com l'estil fusterià. Sobre l'estil fusterià hi ha quilos i quilos d'articles i llibres mirant com es caracteritza aquesta manera d'escriure de Fuster. Perquè Fuster ens fa la sensació, quan el llegim, que diu les coses que s'han de dir de les maneres, de la manera millor que es pot dir i utilitzant en cada moment la paraula exacta. Si Fuster ja dia la seva opinió sobre tot i ho dia amb les paraules exactes, què farem la crítica després a l'hora d'analitzar la seva obra? Si no repetir les mateixes paraules de Fuster, perquè difícilment en podrem trobar d'altres més encertades. La tercera prevenció o el tercer perill que havia comentat és precisament el perill de parafrasejar i abusar de les citacions. Tampoc crec que sigui un perill que ens porti per camins no encertats, perquè crec que parafrasejar Fuster és una de les grans joies o dels grans privilegis que els valencians del moment actual crec que podem tenir en el moment de fer una mica de conversa a propòsit de la literatura més recent. Bé, ja veu els perills que hi ha, mireu la magnitud de l'obra de Fuster, mireu per tant que la xerrada d'ara ja a tres quarts d'hora serà una mica suïcida, per tal com direm només quatre anècdotes, quatre curiositats que de cap de les maneres no podran orientar de manera satisfactòria l'obra de Joan Fuster. Una mica crec que ara sí que entrem en matèria. Si Fuster dia la seva opinió sobre cadascun dels aspectes més variats de la realitat, doncs el que em vaig dedicar a fer en el llibre que des comentava Joan de era, a partir dels aforismes, un apartat molt molt concret de l'obra de Fuster, mirar quin tractament i quines opinions tenia Fuster sobre cadascun d'aquests aspectes més variats de què s'ocupa en la seva obra. Mirar quina opinió tenia en els llocs més dispersos de la seva obra, en concret dels aforismes, a propòsit de nuclis conceptuals com són el mètode de pensament humà, la filosofia, el llenguatge, la literatura, i en una part del llibre em dedicava a, doncs això, a constatar quina era l'opinió sobre cadascun d'aquests nuclis conceptuals. I després contrastar aquesta opinió, que de manera fragmentària havia aparegut en els aforismes, contrastar-la amb altres punts de la seva obra i mirar si en tot plegat, comptat i debatut, la proposta fusteriana tenia una coherència i o potser es contradia respecte al que explicaven altres obres amb articles més llargs. Òbviament, una de les conclusions que crec que es poden treure després d'aquell treball de classificació d'idees és que si alguna cosa caracteritza l'apartat de literatura d'idees de Joan Fuster és precisament la coherència i la unitat del seu corpus. I crec que si continuem per aquesta línia acabaré avorrint-los i potser és millor que passem la paraula a mateix Joan Fuster i mirem quins eren els seus pensaments i la seva ideologia, com s'emmarca per cadascun d'aquests nuclis temàtics. Pel que fa al mètode de pensament, per exemple, fixem-nos que si la literatura d'idees, l'assaig, és alguna cosa, és l'avaluació o l'examen, l'acte de sospesar cadascun dels factors que ens condicionen la manera de viure o que condicionen la nostra manera de veure o interpretar el món. Clar, per a veure, interpretar el món, examinar-lo, avaluar-lo, etc., etc., la primera cosa que ens hem de plantejar és quin és el mètode de pensament que podem considerar com admissible per a fer aquesta operació d'avaluació del món. Si mirem en les enciclopèdies, mirem, jo què sé, l'Arús o l'Enciclopèdia Catalana o qualsevol obra, i mirem per l'entrada Fuster, normalment trobem entrades curtes, encara no concloses, perquè els autors de la literatura contemporània, mentre que no passi un temps i tinguem una mica de perspectiva, la gent té por a etiquetar-los. Però si els autors de les entrades de les enciclopèdies no han tingut por a fer una cosa, ha sigut indefectiblement, a la vora de Fuster com a Joan, apuntar important assagista, valencià, de sueca, etc., caracteritzat sobretot per la seva ideologia escèptica, l'escepticisme, com a paràmetre definidor de Fuster. És cert que Fuster s'adscriu al costat de l'escepticisme? L'escepticisme és el mètode fusterià per avaluar el món? I exactament quin tipus d'escepticisme és el que d'una manera, d'una banda postula Fuster i d'altra banda aplica realment en els seus textos? Doncs efectivament Fuster, almenys això hem pogut trobar, aposta una volta i una altra per l'escepticisme, per la disponibilitat permanent del pensament com l'únic camí seriós per intentar fer una anàlisi de la realitat, una avaluació, un examen. No
avaluar la realitat des dels prejudicis i les conviccions. I això que hem dit ara en una frase, doncs aplicat en el context, jo crec que en el moment actual, per desgràcia encara, però sobretot en els anys 50 o 60, prescindir dels prejudicis generalitzats, prescindir de les conviccions generalment assimilades per la societat valenciana del moment, implicava trencar no solament pel que feia a la ideologia concreta que circulava entre els valencians, sinó globalment en el món, trencar amb moltes coses que mai no podríem pensar que es podrien trencar i postular tota una sèrie de noves possibilitats de pensament, de noves idees. Mirarem primer com s'articula esta aposta pel mètode de pensament escèptic, com s'aposta per la disponibilitat permanent, i mirarem això com va aplicant-se, en el cas de Fuster, a l'anàlisi de conceptes tan interessants per a viure en el dia a dia com és el mateix concepte de mort, que crec que a tots, per raons lògiques, es pot obsessionar, la mateixa manera d'entendre l'amor o la mateixa manera d'entendre una manera de viure com és aquella que ell mateix va triar, que és la de llegir i escriure, la literatura mateixa. Mirem primer, i ara en paraules de Fuster, què en pensava sobre els prejudicis, les conviccions, la manera de pensar que va de la mà de l'escepticisme. Diu en el diccionari per ociosos: m'agradaria descriure una apologia de l'escepticisme. Heus ací alguns temes que caldria explanar-hi. I comença Fuster a explicar-nos com veu l'escepticisme en el pla intel·lectual, en diversos plans. Es interessa l'intel·lectual en este moment. Dia Fuster: aspecte intel·lectual, dos punts. Els escèptics són sempre, i per definició, persones raonables, enraonades. Es posen cautelosament al costat de la raó, i per això solen tenir raó. O dit d'una altra manera, dubten i encerten. Fixeu-vos que programàticament fa una declaració de principis i es posa del costat, no és un invent d'última hora que es traga de la màniga Fuster, simplement la reivindicació del dubte metòdic, del racionalisme, més pot ser que no l'escepticisme. Clar, això aplicat a la qüestió que comentàvem adés de les conviccions i dels prejudicis, mireu quin tipus d'afirmacions genera. Tota convicció, també en el diccionari per ociosos, podem trobar la citació, tota convicció seriosa, se us convertirà en prejudici per a les conviccions ulteriors. Penseu-hi, pareu a pensar. Cada convicció que adquiriu és un prejudici més que acumuleu. I ja sabeu què vol dir un prejudici. Prejudici, un vici d'origen. Si sou celosos de la vostra llibertat intel·lectual, si aspireu a conservar la disponibilitat permanent, que n'és el pressupòsit, heu d'esforçar-vos per ser homes d'escasses conviccions. El fanàtic és un home convençut, un individu que està convençut de tot, que té moltes conviccions. I al capdavall, per a circular per la vida, no calen massa conviccions. Ni basten tres o quatre, només. Bé, no sé, crec que és un fragment interessant, perquè ara ho comentarem en els altres nuclis temàtics, mirarem com Fuster precisament es dedica a trencar amb les conviccions establertes, les conviccions que no ho oblidem, porten en última instància als absolutismes i fanatismes, i ja sabem, com diu Fuster, i només fa falta revisar la història i les guerres i les sangs inútilment vessades i encara vessant-se en el moment actual, per mirar on porten els fanatismes. Allò ho dic perquè crec que això d'alguna manera pot trencar per a gent poc informada sobre la ideologia que hi ha darrere de l'obra fusteriana, Fuster com un senyor radical, Fuster com un senyor polític, Fuster com un senyor ideòleg. Podem constatar al llarg de la seva obra que si alguna cosa no era Joan Fuster, era un convençut, o que pot ser, en paraules seues, pot ser per circular en la vida li bastaven tres o quatre conviccions, només. Les que pot ser mai no podem renunciar. Crec que entre les tres o quatre, almenys és una hipòtesi aventurada que pot estar equivocada o no, però pot ser una de les tres o quatre conviccions que dia que eixes sí que eren necessàries per a circular en la vida, una de les tres o quatre conviccions, eixes sí, innegociables, fusterianes, pot ser són les que ens han proporcionat, si més no, una evolució favorable en la salut cultural del nostre poble, i que no és una altra, dic, la convicció, que la de fidelitat absoluta als principis culturals d'allò que ell tenia al seu poble, que no era cap altre que el poble dels valencians.
Clar, si apostem per trencar amb les conviccions, si apostem pel dubte metòdic, si apostem per la disponibilitat del pensament, la primera cosa que hauríem de fer és qüestionar el sistema establert admès per tots. I això ens proporciona la via d'interpretació d'un altre dels paràmetres definidors de l'obra fusteriana, que és l'inconformisme i la invitació a replantejar-se el sistema en què vivim i, sobretot, la provocació en el pla intel·lectual cap a noves possibilitats d'organitzar-nos com a societat i com a individus. Fixeu-vos com contínuament trobem consignes fusterianes per a dir, caram, les coses potser es podrien muntar d'una manera millor d'aquesta en què ens hem muntat, no?, la vida. Diu, cal fomentar, en una altra citació, l'objecció de consciència. I no sols contra la guerra, sinó també, o sobretot, contra certes formes de pau. Podeu imaginar quines eren les certes formes de pau en els anys 50. Una altra, crec, citació que valdria la pena apuntar per a il·lustrar el que vull dir. Sempre en Fuster les paraules seran més encertades, ja ho avisava. Diu, si en efecte el món està mal fet, diguem-ho almenys de tant en tant. O una altra, i a l'última en aquest apartat, què diuen? Tant se val. Poseu objeccions a això que diguen. Si més no, us divertireu. I hem establert una mica les bases del pensament fusterià. Lluitar contra els absolutismes, contra les conviccions, contra els prejudicis, contra qualsevol fórmula de fanatisme, i a partir d'això mirem quins productes donarà aplicant-ho a alguns dels aspectes en què potser ja tenim unes conviccions preestablertes. En el cas concret de la filosofia, fixeu-vos que la filosofia és un concepte d'elevat prestigi social. Fixeu-vos, Fuster, i perdoneu la broma escatològica que hi ha en l'aforisme que ara citaré, no sé si el coneixeu, fixeu-vos quina concepció o quina definició feia de la filosofia. Després la matisarem. Dia, definició possible, entre parèntesi, de la filosofia. L'art d'agafar la vaca pels collons. Bé, pot semblar, això quina barbaritat, este home, quina falta de respecte, i perdó per la redundància, quant a un concepte tan, no sé, tan prestigiós com la filosofia, això què vol dir? Bé, fixem-nos que és el primer cas en què podem il·lustrar aquesta manera d'operar. No és que Fuster renunciar a la filosofia, criticar la filosofia, fora un àcrata contrari a qualsevol fórmula de cultura, no és en absolut això, sinó que en el cas de la filosofia trobem el primer dels exemples que voldré exposar de trencament d'un absolut, contrastar-lo de peus a terra i posar-lo en el pla que ens correspon de la vida quotidiana. La filosofia, evidentment, és un tema que interessa a Fuster, no debades. Fuster era un gran consumidor de filosofia. No podem oblidar, i per esmentar una altra anècdota, que la biblioteca de Fuster, la biblioteca personal de Joan Fuster, comptava amb un fons de més de 25.000 llibres, entre els quals podríem trobar tots els clàssics d'allò que hem etiquetat amb el concepte de filosofia. Fixeu-vos en realitat Fuster, quan fa aquesta crítica de l'art d'agafar la vaca pels collons, a què refereix? Diu, mai no he comprès per què els meus professors de filosofia, quan les vaig tenir, no començaven els seus cursos tot reconeixent que la seva disciplina era una simple parcel·la de la literatura. No és que la filosofia no siga vàlida com a exercici intel·lectual d'analitzar el món i fer propostes d'interpretació. El que no és vàlid és extrapolar a partir de l'anàlisi del món unes idees abstractes a partir de les quals vulguem explicar el món. I les idees que deduïm a partir de l'anàlisi del món, fer que estiguin per damunt del món mateix. És una operació que no és vàlida. És el primer dels absoluts que mirarem que en la seva obra va trencant. Si mirem la definició de metafísica, més enllà que no pot ser la de la mateixa filosofia, mirarem que és la disciplina que intenta donar una explicació última de totes les coses. I això pot portar a la creença que una idea, unes determinades idees, poden arribar a explicar tot el món i, per tant, servint aquelles idees, podem anar en contra del mateix món. Pensem, des del punt de vista de la història, el producte que ha pogut donar prendre determinades idees de Nietzsche a peu de la lletra, doncs per part de Hitler. Aquest tipus de preocupacions són les que trobem en Fuster, pel que fa a la filosofia. Agafant la comparació que feia, escatològica, l'art d'agafar la vaca pels collons, diu, atenció amb la filosofia, filosofia sí, és vàlid reflexionar sobre el món,
però sense eixa reflexió portar-la a termes absoluts, de manera que al final podríem acabar agafant la vaca, el món, interpretant el món a partir d'una part inexistent que nosaltres ens inventem, com són les idees, eh? Agafar la vaca, en la paràbola fusteriana, pels collons. Per això una de les seues bromes, una de les seues ironies, consisteix a anar trencant absoluts. En el cas de la filosofia podem trobar un altre exemple d'això que estàvem comentant. Diu, per això crec que no hi ha una diferència massa essencial, a efectes del consumidor, entre la filosofia i el conyac o la morfina. Fixeu-vos que la broma continua estant en el moment de baixar al terreny de les coses concretes el concepte absolut de la filosofia. La filosofia és importantíssima, és tan important com vulgueu, tan útil, tan interessant, tan entretinguda com vulgueu, però en el pla de la literatura mateixa, vull dir, com a entreteniment, com a droga intel·lectual, com la conyac o la morfina, però en un altre pla com és l'intel·lectual. Canviant de nucli temàtic, si parlem, crec que indefectiblement és lògic que trobem en l'obra de Fuster un altre interès. Penseu que un senyor amb les característiques que hem comentat abans, de 25.000 llibres llegits, més de 70 llibres publicats, més de 15.000 pàgines, més de 3.500 articles, és un home que pràcticament dedica, no és qüestió de fer estadístiques, però una proporció important del seu temps a l'entreteniment de llegir i escriure. Un senyor que en les circumstàncies dels anys 50 o 60 tira endavant el projecte de recobrar la normalitat editorial d'una llengua minoritzada com era la llengua dels valencians en aquell moment, fixeu-vos, per posar una anècdota, que si en l'actualitat parlem d'una editorial potent dins del món editorial català, pot ser, no sé, no es tracta de fer una competició, però segurament una de les editorials que més factura, ara com ara, és Edicions 62. Fixeu-vos que Edicions 62, es diu Edicions 62, perquè es crea l'any 1962 amb la publicació del primer exemplar d'aquesta empresa. I la sort que té aquella empresa editorial és precisament que el primer exemplar no és altre que nosaltres els valencians. Això assegura un èxit de vendes, cosa mai vista en valencià, any 1962, que proporciona una sèrie d'ingressos que fan que l'empresa vagi endavant fins al moment actual, direm que és possiblement l'editorial més potent de les lletres catalanes. Doncs fixeu-vos que Fuster, un senyor que no podia estar-se de dir la seua, sobretot si cadascun dels aspectes de la realitat, apunta en molts llocs de la seva obra reflexions al voltant d'una banda del llenguatge com a fenomen caracteritzador de l'espècie humana i d'altra banda de les llengües en concret. I fixeu-vos que en aquest sentit Fuster la pensa de la manera següent. El pensament humà s'articula a través del llenguatge. Som, per dir-ho així, i resumit, d'alguna manera som, el pensament humà, són paraules, són paraules, som un sistema lingüístic, paraules combinades, etc. Vull dir que si pensem, si som capaços de conceptualitzar la vida, això és a través d'això que ens diferencia d'altres animals, a través del llenguatge. I per tant, la conclusió a què arriba Fuster, no és el primer que arriba a aquestes conclusions, evidentment, és que el llenguatge és capaç de donar-nos tot allò que tenim al nostre abast. En la mesura que dominem el llenguatge, som capaços d'arribar a interpretar la realitat fins a un determinat punt. Però atenció, perquè el llenguatge té una contrapartida. En la mesura que és a través del llenguatge que conceptualitzem, analitzem i pensem la realitat, allà fins on arriben els límits del llenguatge, arribaran les possibilitats de desenvolupament de la ment humana. No sé si m'explica massa bé. Fixeu-vos que Fuster sempre sap explicar-ho d'una manera millor. Pot ser tot aquest embolic que estic fent bé enllaça en el que moltes voltes els professionals de la llengua intentem transmetre als nostres alumnes i no sabem fer. És a dir, no sé, a voltes en pla retòric plantejo als meus alumnes, vegem, si els llenguatges serveixen al capdavall per a transmetre informació i qualsevol llengua del món és capaç de transmetre una mateixa informació, vull dir, pel que fa a la transmissió de la informació, totes les llengües són capaces de fer-ho. Què dimonis fem invertint diners, pressupostos autonòmics, estatals i en tots els països del món per potenciar les llengües minoritàries? No sé, crec que seria molt més operatiu apostar per una única llengua, si ara està de moda l'anglès, l'anglès, i tots parlem i ja està bé allò dels problemes, que si el valenciano, que si el castellano, que si el...
sabeu què vull dir, no? Que, home, òbviament, en aquests casos, vull que m'entenguin bé, faig de defensor del diable, però una mica per dir quins arguments tindríeu en contra d'això, no? I una mica el que pretenc, on pretenc arribar amb aquests arguments, és que una llengua no solament és un mecanisme per a transferir informació, sinó que és molt més que tot això. És la manera en què conceptualitzem el món, la manera en què, per tant, podem viure el món, la manera amb la qual podem tindre unes determinades emocions i no altres, i uns determinats sentiments. Tot el simbolic que he intentat resumir en 5 minuts, i reconec que de manera malament, fixeu-vos com ho resumeix Fuster. No sols la riquesa de pensament d'una persona, sinó també la seva complexitat de matisos sentimentals, depenen del lèxic que domina i dels seus recursos sintàctics. Pensem i sentim en la mesura que ens ho permet la nostra llengua. No és l'únic punt que volia fer a propòsit de les reflexions sobre el llenguatge de Fuster. Fixeu-vos com la importància del llenguatge la trobem reivindicada en altres racons de la seva obra. Tot depèn de la paraula, diu en un dels seus aforismes més breus, o, per exemple, cada matís de color, de so, d'idea, demana una paraula pròpia, i els diccionaris, ai, no són tan generosos. Fixeu-vos que és una mica la reflexió sobre els límits que marca el llenguatge. Canviem ara de nucli temàtic i parlem d'un altre que ineludiblement també s'ha de comentar en el cas de Fuster, com és precisament el de la literatura i l'art, activitat a la qual va dedicar bona part de la seva vida, com ja hem comentat. No sé, vull dir, s'acaba la cinta, no sé si voleu donar-li la volta o... Aprofitant la finestra, pensaré que anava a dir que se m'havia perdut el fil del discurs. Típiques i tòpiques que sempre se solen fer en termes més o menys filosòfics sobre el concepte de literatura és allò de què és la literatura, no? I hi ha la broma, literatura ets tu, i després hi ha definicions més o menys serioses segons diversos criteris. Podríem entendre que literatura és tota manifestació de producció textual amb unes pretensions estètiques per part de l'emissor respecte a un receptor, que rotllo que vulguem. Fixeu-vos quina és la concepció de la literatura de Joan Fuster. Crec que mai no n'he trobat una de tan àmplia. Diu, ningú no s'ha d'enganyar. Dir bon dia ja és fer literatura. Fixeu-vos que no solament trobem una concepció àmplia de la literatura en el cas de Fuster, sinó que a més trobem insistentment, i crec que això com a conseqüència de la seva circumstància personal, una concepció eminentment pràctica. La literatura com a instrument important per a exercir una influència social. Fixeu-vos què diu, i crec que no es pot ser més clar. Diu, la primera obligació d'un escriptor és de fer-se llegir. Crec que aquesta afirmació l'hem de tindre en compte també per a justificar l'evolució personal que Fuster porta a terme des de la poesia en els anys 40 i 50, acaba el gènere de l'assaig en anys posteriors, anys sobretot 50, finals dels 50 i 60 i posteriors. Perquè, per sort o per desgràcia, possiblement per desgràcia, la poesia és un gènere amb el qual es pot arribar a un cercle reduït de consumidors, mentre que a través de l'assaig el públic al qual podria influir amb les seues idees podria ser podria ser major. Això crec que també justifica l'interès que el mateix Fuster té i reconeix en una entrevista que es va retransmetre per televisió en benefici del gènere aforístic. Crec que l'aforisme és el gènere pont entre l'assaig, que és l'explicació d'unes idees sense unes ambicions estètiques importants, i la poesia, en què la forma és evidentment més important, pot ser de vegades, que el mateix contingut. En els aforismes, Fuster tenia la possibilitat de llançar les seues consignes, és el primer benefici que obté del gènere, de fer-les clares i de manera entenedora i directa, per tant, poder arribar, fer que complir amb aquella primera obligació d'un escriptor que ell mateix anuncia, que és la de fer-se llegir, i finalment tot això sense renunciar al lloc amb el llenguatge que significava la poesia, perquè un aforisme sempre té al capdavall una ambició estètica per haver de dir un missatge d'una manera tan curta en tres o quatre línies. Tot això afegit a un últim benefici, que era el de, per dir-ho d'una manera planera, el de poder
anar picant com si prengueren tapetes en un bar, una mica de sèpia, una mica de calamars, anar picant sobre els més diversos nuclis conceptuals, cosa que davant la seva necessitat o la seva voluntat de dir la seva opinió respecte de cadascun dels aspectes de la vida, doncs significava una magnífica oportunitat, el gènere. Bé, fixeu-vos com, per tant, després de ser un important poeta, trobem afirmacions que podrien anar en contra, no de la poesia, però sí de la seva capacitat per a influir socialment, com apuntava Madès. Trobem afirmacions com la següent que podrien sorprendre'ns. La poesia només serveix per a fer més poesia. O fixeu-vos, aquella altra, en realitat, si bé es considera, resulta que els poetes importants s'han limitat sempre a fer versos a la lluna. Fixeu-vos coses estèticament interessants, però de repercussió social tímida. I abans de canviar de nucli temàtic, m'agradaria llegir-los un aforisme al qual li tinc un afecte especial i que va ser el que vaig utilitzar per a l'edició del treball que ha desal·ludit a Joan de. Penseu en un senyor que, amb les característiques que hem dit, dedica bona part de la seva vida a estar produint literatura i consumint literatura, un senyor que té com a fórmula de vida llegir i escriure. Ho dic perquè és una altra de les grans disquisicions, no?, que se solen tenir entre la gent lletraferida. La vida s'ha de viure com a tal o s'ha de viure a través dels llibres, no? Fixeu-vos quina afirmació tan bonica en el cas de Fuster, per això vaig voler triar-la per al llibre. Els llibres no supleixen la vida, però la vida tampoc no supleix els llibres. Un altre dels nuclis temàtics sobre el qual Fuster també té interès a dir la seva opinió és el concepte d'originalitat. Sembla que en l'art tots els creadors aposten per ser originals, per ser diferents, per aportar nous camins, trencant amb la tradició de totes les aportacions anteriors. Fixeu-vos que l'originalitat és un altre dels conceptes absoluts. Fixeu-vos com sempre opera contra els conceptes absoluts la ideologia fusteriana. Fixeu-vos com se'n burla contínuament de l'absolut de l'originalitat i com és capaç de fer afirmacions com la següent. Tota coincidència entre les meues idees i les teues idees, és a dir, tot allò que podria anar en contra de l'originalitat que tocaria buscar, fixeu-vos que la seva idea, en definitiva, és... cadascun tenim les nostres experiències, i les nostres experiències són, evidentment, d'acord amb cadascú, diferents a les dels nostres veïns. Cadascú, per haver viscut la vida que hem viscut, som evidentment diferents als altres. Per tant, no cal que ens entossudim a ser originals, perquè fem el que fem, ja ho serem, perquè portarem les nostres particularitats. Això és la reflexió prèvia, a partir de la qual trenca el mite de l'absolut, Fuster. Això el porta a burlar-se'n dels qui s'obsessionen en la recerca de l'originalitat. Dia, i perdó per la interrupció en la citació, dia Fuster que tota coincidència entre les meues idees i les teues és això, pura coincidència, mai no podem coincidir. Això també, aquesta visió de l'originalitat, crec que justifica alguns aforismes o algunes citacions que la gent ha interpretat en claus egocèntriques, com a Fuster, un senyor orgullós i egocentrista amb un ego molt pujat que es feia propaganda a ell mateix. Em refereix que a alguns dels aforismes cèlebres com els dos següents. Ja coneixeu el cèlebre aforisme grec. Joan Fuster és la mesura de totes les coses. Dius, ai caram, no? Quina manera de dir, tu eres el més important i eres la mesura de totes les coses. O aquell altre que diu, hi ha qui és advocat, o mestre, o polític, o bisbe, o pagès. La meva professió, en canvi, és de ser Joan Fuster. Ser jo ja és prou professió. Fixeu-vos que aquest tipus d'afirmacions les hem d'interpretar en el sentit que apuntava Madès. Jo, i com jo, tots, cadascun de vosaltres, per les experiències que hem tingut, ja som prou originals. Només cal, en art o en qualsevol activitat, que siguem nosaltres mateixos, en el meu cas ser Joan Fuster, perquè les nostres creacions siguin originals. En aquest sentit, s'ha d'entendre la crítica que fa Fuster als crítics del plagi. Un altre absolut, una altra cosa, una altra convicció, un altre prejudici difós. Plagiar, això és una cosa, és un sacrilegi, és una cosa molt mal vista.
Fixeu-vos que en diu Fuster, per contra. És preferible que s'escriguen plagis de coses sensates que no que s'escriguen ximpleries, bajanades, originals. Més val un plagiari positiu que un original superflu. I passem a un altre nucli temàtic que crec que és també interessantíssim per a sospesar la manera d'encarar-se a la vida de Joan Fuster. Es refereix que un nucli temàtic evidentment condiciona la manera de viure de tots i és precisament el final de la vida, la mort, no? Fixem-nos, no ho hem comentat, però una altra de les característiques de la producció fusteriana és com el fet d'apostar per la independència de pensament comporta la no adscripció, el fet que no s'apunte a cap dels importantíssims corrents estètics que circulaven per l'Europa del moment. Fixeu-vos que en els anys 50, 60, la repercussió de corrents com l'existencialisme, o el marxisme, o el surrealisme, o altres, és importantíssima. Fuster veu de tots aquests corrents, però mai no s'apunta al surrealisme ni a cap d'aquests corrents esmentats. Ho dic perquè pel que fa al surrealisme podríem trobar exemples divertits, com per exemple el dir... tot i que, perdó per els incisos que vaig fent, Fuster és un dels principals receptors del surrealisme, no debades a Alacant, així a la vora, i a través de la revista Verbo, de la qual era col·laborador i codirector, el va publicar la primera antologia del surrealisme espanyol, i és un dels primers a donar a conèixer este corrent en les nostres latituds, ja d'una manera retardada. Però fixeu-vos com tot i assimilar el corrent mai no subscriu plenament i sempre utilitza qualsevol corpus tancat, vull dir, amb unes conviccions, uns prejudicis determinats, com sempre els utilitza per a fer broma de les conviccions que comporta esta subscripció al monisme. En el cas del surrealisme podria apuntar, i cita novament de memòria, a veure si no podria perdre la citació, que en un determinat moment diu: els elefants són contagiosos, apuntava un surrealista. I vaja, fixeu-vos que és una frase d'aquelles, doncs això, pròpiament surrealista, els elefants són contagiosos. Fixeu-vos quina broma arriba a fer, fixeu-vos com els absoluts portats en última instància, doncs al final són caricaturescos, no? Fixeu-vos com Fuster pren la frase, diu: els elefants són contagiosos, apuntava un surrealista. Diu: pot ser, sí, no se sap mai, no? És el comentari que feia. Ho dic perquè pel que fa a la mort, com a element que pot arribar a ser obsessiu pel que fa a la vida, crec que és interessant contrastar els postulats fusterians amb els principis de l'existencialisme. Fixeu-vos que, entre altres moltes coses, i pot ser d'una manera molt general, podríem definir l'existencialisme com un corrent en què l'angoixa per el sense sentit de la mort, entesa com el final absolut de la vida, ens porta una mica a ser nàufrags en la peripècia de l'existència i trobar-li a l'experiència vital un sense sentit continu, no? Sembla que en l'existencialisme hi ha bona part d'això. Fixeu-vos com Fuster, com a persona que es reconeix i públicament com a agnòstic, el senyor que diu: bé, hi ha la vida i hi ha la mort, que és el final de la vida, però després d'això no sabem exactament què hi ha. Com d'entrada sembla que podria impregnar-se d'aquests corrents estètics de caràcter existencialista. Fixeu-vos com efectivament trobem afirmacions que tenen impregnades d'este to. Només amb la mort, diu en un determinat moment, només amb la mort, t'alliberaràs de tu mateix. Resigna't, doncs, a no ser lliure mai. Fixeu-vos que la frase és colpidora, vull dir, és poca broma. Fixeu-vos que això fa referència també a la dualitat de cos i ànima. Si el cos és una mica la gàbia de l'ànima, doncs només quan mort el cos, estic pensant en l'Ocies Mar, no?, sobre el qual m'havien comentat que teniu preparades algunes activitats també culturals, doncs només a través de la mort del cos l'ànima podrà ser lliure, i en el cas d'Ocies Mar portar a assolir l'amor perfecte, l'amor perfecte i pur, etc. Doncs fixeu-vos, si pensem d'aquesta manera, si només amb la mort ens podem alliberar, doncs aneu apanyats, perquè resigna't, doncs, a no ser lliure mai. És la definició. Darrere de la mort hi ha el mai, el no res. S'acaba tot amb la mort. Caram, és poc dur. Però fixeu-vos que Fuster no es para en este punt. No? Un punt. Vull, va més enllà de l'existencialisme, i per superar esta tragèdia vital i esta angoixa que es traduiria en l'estètica existencialista, troba algunes vies, algunes solucions.
D'una banda, doncs, primera burlar-se'n, la ironia com a solució. D'altra banda, l'aposta aferrissada per dir, bé, ja ho sabem això, però caram, tampoc no és quasi d'obsessionar-nos en la mort i per això volar la vida, que és l'única cosa que d'entrada tenim en el nostre haver. I finalment, l'art i la bellesa com a tercer element superador del sense sentit de la mort. Fixeu-vos en el sentit de la ironia quines bromes és capaç de fer a propòsit d'un concepte tan absolut, potser el més absolut de tots, com és el de la mort. Diu, em moriré, em moriré, em moriré. Fixeu-vos, existencialisme, angoixa vital, obsessió, eh? Em moriré, em moriré, em moriré. Quina llàstima. Diu, entre parèntesis, diu, per a mi sobretot, eh? Un altre moment, diu, no facis versos sobre la mort, és inútil. Diu, fes testament, que resulta molt més pràctic. O en un altre lloc, sigues previsor, diu, que la teua mortalla tinga la teua talla, eh? Fixeu-vos, la broma, primer element superador de la mort. El segon, i ara poca broma en el que ve, heus ací la cara més deliciosa, el somriure més temptador. Bé, a sota hi ha una calavera tètrica i estòlida. Eh? Davall de cada somriure, de cada cara deliciosa, sempre hi ha la mort, una calavera tètrica i estòlida. Tots ho sabem, això. Fins ahir podríem dir existencialisme, no? El punt de superació fusterià. Tots ho sabem, això, que baix de cada cara deliciosa, de cada somriure, hi ha una calavera tètrica i estòlida. Però crec, afegeix Fuster, però crec que pensar-hi obsessivament, afegiria jo, crec que pensar-hi és un veritable pecat d'obscenitat. Crec que això correspon en un altre lloc, fixeu-vos com la cohesió és global, en un altre punt de la seva obra diu la mateixa idea. Qui, mirant una flor, pensa fugacitat, això es marcirà, acabarà podrint-se, qui mirant una flor pensa fugacitat és un pervers. El tercer element superador que comentava, el de l'estètica, diu, mireu aquell vell rostre de Nefertiti. Crec que és un aforisme preciós. Eh? Mireu aquell vell rostre de Nefertiti, o el David de Miquel Àngel, o el cos improcedent de Doña Cayetana. On és, o mort, la teua victòria? Pel que fa, i avançaré una cosa que crec que és important, i com que la tinc al final i després normalment sóc abusar del temps i de la seva paciència, millor que la comenti ara a propòsit del que estem mirant. Fixeu-vos com darrere de tot allò la superació de la mort també es porta a terme en la ideologia fusteriana o en el seu corpus a partir d'una aposta per l'altra cara de la moneda, per allò que efectivament tenim en el moment actual, que és la vida. Fixeu-vos de quina manera tan interessant declara aquesta aposta aferrissada per la vida Fuster i per el... Millor que ho lliguin les seves paraules, que seran més encertades. Viure és envellir com a mínim. Els minyons, els adolescents, els joves, els minyons d'avui, peluts o rapats, hippies o skinheads, no escaparan a la llei d'aquesta horrenda fatalitat. Però en última instància, la sola alternativa a aquest embolic siguen les arxiconegudes, afables, serenes paraules d'Horaci. Carpe diem. Versió valenciana, traducció a continuació de Fuster. Carpe diem, aprofiteu-vos mentre pugueu. Pot ser com única eixida racional des dels seus pressupòsits al sense sentit de la mort. Canviant de tema, m'agradaria també aportar alguna idea sobre com la pensava Joan Fuster a propòsit d'un altre dels punts o de les nocions o dels conceptes que crec que són... fonamentals en la peripècia vital. És la qüestió, com no, de l'amor. Bé, m'agradaria en aquest sentit contar una anècdota a propòsit de la primera volta que vaig llegir el diccionari per ociosos. Doncs això no va ser en el Neolític, però sense voler ja fa uns pocs anys. I no sé si en tindria 10 o 20 anys aproximadament. I doncs sabeu que és un moment en què la sang encara és jove, vull per allà per les venes, i doncs un moment d'allò, estàs molt impregnat del Serrat, de Lluís Llach, pot ser també del Perales, encara que després és una vergonya reconèixer-ho,
Però el cas és que, doncs, això de l'amor, no? Per l'amor estàs ambiciós, no d'amor. Fixeu-vos que damunt t'agrada Fuster, t'enganxes aquell conyac o aquella morfina, que és la que pot ser la literatura com a droga, i agafes el diccionari per ociosos. Obris la primera pàgina i d'entrada, pom, el titular, la primera entrada és amor, no? Doncs dius, ai, si això coincideix, com va coincidir, no és broma, no és per ambientar la cosa, coincideix que és un dia de pluja, tens una bona música i això, doncs passaré ara un quart d'hora d'aquells que veuràs, no? Bé, el cas és que agafes, obris i esperes trobar allò, no? O l'amor, o l'amor. I comença el diccionari per ociosos, comença amb la primera entrada, la primera frase que trobem en el diccionari per ociosos, ja sabeu que és una citació, no ho diu ell, però és una citació de Denis de Rougemont, que diu: l'amor? L'amor? Una invenció del segle XII. I a partir d'ahí comença a argumentar, clar, mira, ja apagues la música, segurament para de ploure, i com a mínim trenques molts esquemes. Fixeu-vos que és l'operació que intenta il·lustrar per a tots els nuclis temàtics. Carregar-se els absoluts, qüestionar-los, i a partir d'això què pot donar de si la cosa. Fixeu-vos que la broma, què vol dir això, que Fuster no creia en l'amor? Doncs caram, doncs amb això i poca publicitat li farem. Vol dir que Fuster, si més no, qüestionava l'amor com a conceptualització absoluta, que és una altra cosa. I evidentment existeixen els sentiments i existeixen les atraccions entre els diversos individus de la nostra espècie, evidentment i afortunadament, però el que pot ser és perillós sempre la construcció a partir de la realitat, de construir una idea absoluta en el nom de la qual podrien fer les barbaritats màximes. Matar per amor ja és una bestiesa, i això no s'entén a partir del sentiment de l'amor, sinó que s'entén a partir de la conceptualització que al llarg de la història de la humanitat hem anat fent d'esta bola que hem anat augmentant. Fixem-vos que, per què diu una invenció del segle XII? Òbviament fa referència a la conceptualització que de l'amor es fa en la cultura trobadoresca, amb la Midons i la concepció literària d'una dona que està per damunt de Biedermann, etcètera, etcètera. Ja coneixeu com són els poemes trobadorescos. Una qüestió, una conceptualització que pot ser, no es corresponia en absolut amb la vida real dels autors d'aquelles composicions, i que a poc ha anat augmentant. I l'entrada mort de Joan Fuster en el diccionari per ociós no és sinó una revisió de com després en el romanticisme es reprèn aquest concepte, s'alimenta més encara i encara es fa més absolut, de manera que el concepte, la idea, acaba estant per damunt dels homes mateixos i de la realitat. I no solament això, sinó que el fet d'haver-la portat a un terme per damunt de la realitat fins i tot comporta prejudicis que ens eviten d'aprofitar-nos de la millor manera possible de l'amor en termes de carn i ossos. Fixeu-vos com en realitat el que es tracta és de resituar l'amor en uns paràmetres humans per poder-lo conceptualitzar de manera diferent i així treure millor profit. Això, evidentment, des del punt de vista literari, li obri portes per a fer noves bromes i nous jocs literaris. Un altre absolut detectat, l'amor, sí, doncs ara si ho qüestionem mirarem quins jocs i quines bromes podem fer des del punt de vista literari. Diu Shakespeare, el millor passatge de Romeu i Julieta, fixeu-vos que s'agafa el símbol de l'absolut, l'amor portat a l'extrem últim, si té algun representant literari és Romeu i Julieta. Doncs fem-lo trontollar, l'absolut, i mirem quines conseqüències podríem... Fem-lo baixar de peus a terra i mirem quines conseqüències podríem trobar. Shakespeare diu: el millor passatge de Romeu i Julieta és l'obertura de Txekovski. Però és que no acaba ahí, és que no acaba ahí. Tot seguit apunta Fuster. Diu: ai, i qui sap si després de tot el destí de Romeu era de ser cornut. Fixeu-vos que la broma, la simple idea de qüestionar Shakespeare, la simple idea de pensar en un Romeu que en comptes de morir passionalment haguera acabat com un cornut més, ho era amb la Julieta fent-li el salt, posant-li les banyes amb un altre, ens trenca els esquemes. Per què? Perquè en realitat és el símbol d'un absolut, un absolut intocable, que si el toquem pot ser, es permet noves vies per a conceptualitzar el tema. Fixeu-vos que podríem trobar moltes altres citacions, com hi ha qui badalla quan fa l'amor,
o dir que l'amor no és una qüestió d'amor, sinó d'habilitat, o dir que l'adulteri avui dia ja fa cursi, o un amor que dura massa temps necessita un altre nom, o afanyeu-vos a estimar, els amors tardans ja no són amors, són manies, siguem sincers. O dir encara més, ja crec que en el que diré ara ja no es pot baixar més a un pla terraqui, no? Seria dir que en definitiva, com apunta ell, l'amor no deixa de ser una malaltia venèria com qualsevol altra. Fixeu-vos que si hi ha un dels pocs absoluts que en algun cas pot ser fuster salva com a tal absolut, crec que és precisament el de l'amor. Perquè si algun benefici té la conceptualització, si hi ha un absolut que es permet un benefici, este és el de l'amor. Perquè com que acabem tots consensuant que per amor tot és lícit, tot és permès, fixeu-vos que com a mínim a partir d'ahir trobem un corol·lari positiu, no una conseqüència positiva, i és la del famós aforisme: l'amor ens permet de ser imbècils impunement. Crec que en la temàtica de l'amor podria enllaçar en una altra temàtica també molt recurrent en l'obra fusteriana, i és la qüestió de la dualitat. L'home, sempre diem de l'home i la dona, de l'espècie humana, que és un animal racional. Però fem trampa quan utilitzem això d'animal racional, perquè quan diem que som animals racionals, en realitat el que volem dir és dir, som animals, catxis, sí, caram, però no... Però això que no, això tapem molt, perquè això és el que ens porta tots els problemes. Es comporta, doncs, el fet de tindre malalties, es comporta el tenir un cos que al final va degradant-se, que acaba morint, etcètera, etcètera. Per tant, quan ens hem inventat allò de l'home animal racional, sempre ens recordem que efectivament som racionals. Però tapem la vessant de l'espècie humana com a animals. Això fem per un mecanisme d'autodefensa, d'amagar les coses que ens fan mal i tant de mal que ens en fan. Però aquest mecanisme d'evasió de la realitat comporta una sèrie de problemes. Fuster, en molts llocs de la seva obra, es dedica a analitzar des d'una perspectiva històrica com les cultures, no solament les occidentals, sinó pràcticament universals, solen explotar diverses maneres d'interpretar la vida amb una constant que és la del càstig al cos. Com que això s'ha d'amagar perquè és la cosa que ens molesta, castiguem-la. Crec que la imatge que ens ve a tots de seguida al pensament són les flagel·lacions, no sé, hi ha una entrada, per exemple, molt interessant en el diccionari per ociosos a propòsit de la cadira, no? I planteja dir, per què aquests senyors en les corts reials que amb tantes possibilitats econòmiques es dedicaven a fer, per exemple, en el barroc, unes cadires tan cares, tan precioses, tan recargolades, vull dir, això, la faena que comportava allò, vull dir, era brutal. I, en canvi, no es dedicaven a fer una cadira còmoda per poder estar d'una manera confortable, que es podia fer. En un altre lloc es planteja per què els grecs no van inventar la bicicleta, si ho podien fer, no? Perquè sembla que contínuament es dediquem a fer grans invents intel·lectuals en benefici de la vessant racional de l'home i ens hem preocupat tan poc de tenir cura de l'aspecte animal, és a dir, del cos. I fixeu-vos que fa una revisió històrica de com funciona tot això. Crec que això enllaça perfectament amb el concepte de l'amor, perquè en bona part la mitificació de l'amor es porta a terme com a conseqüència de la reclusió o de l'apartament que es fa del cos. Crec que tot el garbellat es pot resumir d'una part amb allò que comentàvem en el Carpe Diem, que predicava i que ja hem comentat, i d'altra banda amb aquell famós aforisme amb el qual fa un temps us promet que lligaven les discoteques, ara us promet que ja no, però que solem utilitzar en les classes de llengua per a revisar els pronoms febles, que és l'arxiconegut: tens un cos, aprofita'l, aprofita-te'n. Finalment, i crec que serà qüestió d'anar acabant perquè puc haver una mica de temps per al diàleg, crec que si Fuster és interessant sobretot perquè ens estimula per al pensament i podria estimular converses a propòsit d'aquestes coses, i crec que un últim punt que sí que no vull passar per alt és el Fuster com a productor, com a generador, com a pare d'idees de caràcter cívico-polític.
Fuster respecte del nacionalisme i les nacionalitats. I voldria insistir en la qüestió anterior. Crec que un dels grans deutes que tenim amb Joan Fuster ve arran del fenomen que comentava des. La dimensió cívica, la dimensió social de l'escriptor ha estat tan gran que ha eclipsat el Fuster, que, no sé, no es tracta de ser profeta, el mateix Fuster se'n burlava contínuament dels profetes, però crec que amb la perspectiva del temps i de cara al futur, si hi haurà un Fuster exportat a les altres literatures, com ja hi ha un Fuster exportat, per exemple, a la cultura anglesa amb la traducció del diccionari per ociosos, si hi haurà un Fuster reivindicable i reivindicat, si Fuster pesarà en la història de la literatura universal i en particular de la nostra literatura, crec que possiblement no serà pels seus textos de caràcter cívic o polític, sinó precisament per aquells altres que ara oblidem, com són els de la literatura d'idees. I crec que Fuster va generar tots els papers de caràcter cívic o polític pel compromís adquirit amb la seva cultura i que en cap moment no es va retractar d'aportar les seves idees, ni és això en absolut el que vull que vostès entenguen d'este comentari. Però sí que m'agradaria comentar una anècdota, i és que en tot el corpus d'aforismes de Fuster, en més de 600 aforismes recopilats, els aforismes de temàtica politico-nacionalista es podrien comptar potser amb els dits de la mà. Quina explicació podem donar a aquest fenomen? Com pot ser que un senyor que coneixem per allò del nacionalisme i per les seves idees cívico-polítiques i pel fenomen que significa la producció de la seva obra, en l'apartat de literatura i idees fa tan pocs comentaris de caràcter d'interpretació en clau nacionalista de la realitat, etcètera, etcètera. Possiblement perquè, insistix, la seva part de producció cívico-política es va fer d'acord amb unes necessitats. Potser no hi havia ningú que diguera les coses que hi va dir i va ser ell qui les va dir. Però tal com reconeix en l'entrevista que esmentava anteriorment, Fuster, no és que siga a peu de la lletra això, reconeixia que ell el que en realitat li haguera agradat fer és aforismes i ja estava. Ja no aforismes, vull dir que Fuster, sobretot, era un gran pensador, un gran humanista que aplica els seus coneixements a tots els camps, incloent la interpretació cívico-política de la seva realitat, però això com una fase marginal. El problema, i és la gran reivindicació que voldria fer esta nit, és que aquest aspecte, aquesta parcel·la marginal, no podem permetre que eclipse tota la gran producció de l'autor de Sueca. No obstant això, i a pesar de les poques citacions de caràcter nacionalista en l'apartat que la crítica reconeix com a literatura d'idees, crec que les poques afirmacions donen en el punt central. Fixeu-vos com en un punt trobem el resum de tants i tants altres papers. Diu: la condemna d'un egoisme, quan no és feta en nom d'un altre egoisme? Però no acaba ahir, i afegeix entre parèntesi. La condemna, paral·lel, dos punts, la condemna d'un nacionalisme, quan no, etcètera, etcètera. Fixeu-vos que és la gran base teòrica de totes les argumentacions cívico-polítiques de Fuster. No vull la condemna d'un nacionalisme incipient en aquell moment valencià, quan no és fet en nom d'un altre nacionalisme. No cal esmentar quin altre. Però fins ahir és el Fuster que tots coneixem. Però m'agradaria insistir en un altre Fuster que potser no és tan conegut. Fixeu-vos com fins i tot, com a ideòleg nacionalista, Fuster posa el seu límit en el... allà on arriben els absoluts, allà on arriben les conviccions, allà on arriben els prejudicis que ens porten a hipotètics fanatismes que tenen com a conseqüència les que tots sabem i tenim en ment. Diu: pàtria també és guerra, tant com condecoració i cementeri. D'acord, vull dir, interpretar el nacionalisme com a manera d'entendre el món, de valoració, respecte i potenciació de la cultura pròpia, no solament és lícit, sinó crec que és una manera de viure per la qual hauríem d'apostar tots. Però atenció amb les hipertròfies, que ell mateix diu. Atenció amb la pàtria com a absolut, perquè també és guerra, tant com condecoració i cementeri. Crec que encara és més clar, fixeu-vos que hi ha 10 o 11 citacions, fixeu-vos si són poc clares. Crec que encara és més clar en l'últim dels punts. Bé està tenir una pàtria natural, adoptiva o militar. Una pàtria, entre cometes, diu ell.
cadascú s'apanya com pot. Fixeu-vos que bé està tindre una pàtria. Diu, però els patriotismes, les interpretacions fanàtiques, etcètera, etcètera, de les pàtries, però els patriotismes no són una hipertròfia. Bé, per concloure, vull demanar disculpes perquè, no sé, les mateixes idees les comentes un lloc, les comentes un altre, avui crec que he estat especialment poc encertat, m'he marejat a l'hora d'enllaçar diverses idees, com a mínim he d'agrair la paciència que hem tingut de no queixar-se ni res, però això sí, voldria acabar amb la citació que vaig triar per a concloure el meu llibre, perquè crec que a pesar dels lapsus i els incisos que he hagut de fer, potser, si aconseguís que aquesta última idea sigui assimilada satisfactòriament, no sé vostès, però jo personalment em donaria per satisfet. Escrivia que tot plegat, la proposta interpretativa del món que Fuster presenta en els seus escrits constitueixen una de les respostes més lúcides del pensament occidental contemporani als canvis fascinants que dia a dia fa la nostra societat. Tant de bo que el viatge iniciàtic que hem suggerit amb l'excusa dels aforismes, això anava referit al llibre, ara voldria fer-ho valdre per a les poques paraules que els he dirigit, tant de bo que tot aquest viatge iniciàtic tan confús hagi pogut servir per a deixar entreveure la riquesa ideològica dels textos fusterians. L'objectiu del llibre no n'era un altre. L'objectiu meu tampoc no era cap altre, simplement això, reivindicar les paraules amb què Fuster acaba els seus aforismes. Totes les idees, totes les assercions, tant les que hem comentat de Fuster com les que he comentat jo, són assercions i negacions discutibles. Ho admet, diu Fuster. Pot ser, seran útils per això. Perquè són discutibles, perquè inciten la discussió. Si, com a mínim, la xerrada d'avui serveix per incitar la discussió a propòsit de l'obra del gran humanista que va ser Fuster, jo em donaré per pagat i consideraré que és segurament el millor dels homenatges que li podem retre. I això és tot. Moltes gràcies. Bé, no sé, ara, si voleu fer algun comentari o això... Sí. No sé, vull dir, jo crec que hi ha una cosa que és comentable de la dimensió de l'obra de Fuster, no? Jo crec que obres com les de Fuster, tampoc no es tracta de ser profetes, però és difícil que aparegui un altre Fuster en qualsevol altra literatura, perquè una persona capaç, vull dir, Fuster era un humanista en el sentit més clàssic del terme, en el sentit grec, una persona que, amb l'home com a mesura de totes les coses, era capaç de dir la seua sobre tantes coses. I és que ja hem demanat la paraula també per allà darrere. I això, vull dir, crec que és possible que des d'una altra cultura com l'anglesa, doncs la projecció de Fuster haguera estat una altra. De tota manera, jo confie en que, en la possibilitat, no sé, les possibilitats que ofereix la traducció. Fuster no ha fet la seva obra en anglès, però es pot traduir la seva obra en anglès, de fet, s'ha començat a traduir, falta doncs això. Crec que en literatura, en el sistema en què vivim, doncs també és necessari la qüestió de la promoció, l'economia és clau en la promoció de qualsevol obra literària. Però crec que la pregunta és bona. D'una altra banda, si Fuster haguera escrit en anglès, jo no crec que la nostra situació com a cultura europea en el moment actual, o cultures valencians, no sé, crec que ha canviat substancialment, sens dubte, des dels anys 50 fins al moment actual. Que això vull dir que estem en un moment per a llançar les campanes al vol, no ho sé, però com a mínim crec que es pot dir que la situació en què la nostra cultura es troba no té precedents possiblement des del segle XV. No? Si Fuster haguera escrit en anglès, potser els valencians no podríem tindre una perspectiva de supervivència digna. I això sí que crec que és remarcable. Que per a la difusió de la seva obra, si haguera estat en anglès, haguera arribat, no ho sé, però indubtablement els valencians es podem sentir com a privilegiats per tindre l'obra de Joan Fuster. Potser la pregunta era una altra, si haguera estat en castellà, què haguera estat? No sé, havies demanat la paraula, Joan? Sí,
sentit de l'amor, és coherent també la poesia. Encara se'n burla del tema o poesia? No, el vegem. Fixeu-vos que en la poesia potser és on trobem la part més sensible l'admissió potser del concepte de l'amor com a absolut. No sé, em ve ara d'entrada el pensament, el famós poema, després musicat per Iac, de Criatura dolcíssima, no? Que és un dels magnífics o preciosos poemes d'amor. No? Sembla que no se'n burla en absolut. És que potser jo tampoc, no és que Joan Fuster se'n burla de l'amor, se'n burla de la conceptualització radicalitzada de l'amor. Potser, ho diríem més clarament, des d'una perspectiva contemporània, i amb un exemple, es burlaria profundament de la imatge d'amor que apareixen en els culebrons sud-americans. No és que es burla de l'amor en absolut, és una de les grans forces d'energia en la vida, es burla de la conceptualització radicalitzada de l'amor. Potser en la poesia és en els llocs on més seriosament se'l pren l'amor, i em fa d'això perquè, de tota manera, pel que fa a la poesia, crec que més enllà de la ambició pragmàtica o la conceptualització pragmàtica de la literatura que havia comentat com una de les raons de la decepció en poesia i la incorporació al gènere de l'assaig, jo crec que la mateixa manera de ser o la mateixa manera de percebre el món de Joan Fuster com a home racionalista, intel·lectual, fa que allò de la poesia com a gènere en què les sensibilitats poden aflorar d'una manera directa, com a gènere en què el jo es queda més desprotegit de cara, vull dir, la poesia és el gènere del jo per antonomàsia, on poden anar les confessions amoroses, etcètera, etcètera, doncs totes aquestes, este podria ser un altre dels elements que justifica el traspàs a l'assaig. De tota manera, mai no apareix, ni tan sols en la poesia, un jo íntim d'un Fuster que es mostra vulnerable amb els seus sentiments més íntims, com ho podem trobar en la majoria dels poetes de l'amor, tant des de, amb la possibilitat d'això, tu en saps molt més que jo, des de la poesia trobadoresca, que una altra qüestió seria plantejar-se fins a quin punt eren sincers els trobadors quan apuntaven tots aquells cants hiperbòlics a les seues dames, etc. Però vaja, mai no en Fuster ni tan sols en la poesia no trobem eixe jo enamorat que se'ns mostra obert i supersensible. Fuster és una persona molt més racional. En l'apartat, per exemple, en altres apartats que no m'ho he comentat, en el dietari. Podem contraposar el dietari de Fuster, com, normalment què podem esperar en un dietari? Doncs un senyor que va apuntant els seus sentiments, les seues emocions diàries. En absolut, el dietari de Fuster és 23 d'abril de tal any. No diu ni tan sols he estudiat, el jo no apareix. El tirant, lo blanc, no sé què, crec que podríem connectar, i el que fa és un estudi o uns apunts per a després poder fer un estudi sobre el tirant, lo blanc o sobre qualsevol altra qüestió. Fixeu-vos que Fuster sempre és, tant en la poesia com en el dietari com a gèneres, en què més podria aparèixer el jo i més podria eixir este concepte com a... com a admissió de l'amor etiquetat d'una manera absoluta que proposaves, no apareix tampoc en la poesia. Per bé que, en alguns casos, com el poema este de la Criatura dolcíssima, sí que potser podem trobar una concepció més clàssica de l'amor, no?, com a concepte. No sé si... De tota manera, jo també he de confessar una qüestió. Jo la poesia l'he llegida, però tampoc no l'he estudiada i no seria capaç d'això. Hi ha un article en aquest sentit molt interessant, publicat en un llibre també molt interessant d'Enric Balaguer, que és un col·lega de la Universitat d'Alacant, que es diu L'infant que no vaig ser, que enllaça sobretot aquesta temàtica i fins i tot l'aprofita per interpretar la ideologia nacionalista de Fuster. No, Fuster com un personatge que mai no té infantesa, que sembla que no té unes experiències amoroses íntimes o que com a mínim no ens en parla mai en les seues obres. Fuster com un senyor racionalista, en l'article d'Enric parla en termes una mica poètics d'un Fuster patriarcal, racionalista, comporta una sèrie de prejudicis, ja ho sé, però versus un Fuster, un no Fuster, la no existència d'un Fuster matriarcal, sensible, etc. I diu que possiblement un concepte com el de país és tan abstracte o tan emotiu i tan heterogeni que des d'una perspectiva racionalista, escèptica, de dos i dos són quatre, com pot ser la perspectiva fusteriana,
no es pot interpretar d'una manera satisfactòria i això fa que en algun moment trontolle la interpretació nacionalista del País Valencià del mateix Joan Fuster. I que en canvi això explicaria també el fet que no haja incidit per unes vies que d'alguna manera si trobem en la poesia, unes vies de caràcter sensible, emocional, on el jo apareguera d'una manera més potent que en la resta de la seva obra, on mai no trobem un jo íntim que s'implique en les coses explicades, sinó que és un jo que mai no apareix, que ens dona, això sí, la seva versió de la realitat, la seva interpretació, la seva conceptualització, la seva anàlisi. Si hi ha alguna altra pregunta més o això? Diu, si t'has d'enrotllar igual que en la pregunta anterior, més val que no ho fem, no? Quan sí. Refixes al fenomen Fuster, refixes al fenomen de l'assaig, o a tot allò que està derivat de la seva escriptura, sí. Ha format escola Fuster, ha inaugurat ell l'assaig Val. La crítica utilitza el sintagma fenomen Fuster no és meu, vull dir, el fenomen Fuster apareix en tota la crítica, el fenomen Fuster, i fa referència a una de les frases que d'aquelles poc acadèmiques que apunten el llibre que em podrien retraure i que ningú me les retret, però sí que ha utilitzat el company que em va fer el pròleg com una d'aquelles frases que no matisades, que no és recomanable fer mai en un estudi de caràcter acadèmic, però és una frase potser il·lustrativa. La frase en qüestió és dir que la Renaixença al País Valencià potser no comença fins a Joan Fuster i Orteix. És a dir, fenomen Fuster significa que en el context, fixeu-vos que en la història de la literatura catalana, crec que el cas dels valencians no és, per desgràcia, el cas dels catalans. La Renaixença, tots estudiem la Renaixença a Catalunya, després la Renaixença al País Valencià, la Renaixença a Mallorca, i evidentment, doncs, en tots els llibres, en tots els manuals, parlem de Teodor Llorente, i parlem de Venceslau Queralt, o parlem de tots els renaixentistes nostres. Però com a fenomen d'implicació social, doncs siguem sincers, no té la mateixa dimensió que a Catalunya. Però la Renaixença tira que va, a més, es produeix el fenomen que Teodor Llorente fins a 1911, fins a 1911, que és quan mor, monopolitza el moviment, i la falta també d'una burgesia implicada en la cultura autòctona, com la que existeix a Catalunya, produeix que ni tinguem un modernisme literari en absolut comparable com el que es produeix a Catalunya, també hi ha el factor de Blasco Ibáñez que se'n passa i comença a escriure en castellà, són molts factors, però el fet és que el modernisme valencià no es pot comparar de cap de les maneres amb el modernisme que es produeix a Catalunya, com ni de casualitat trobem així cap moviment comparable amb el noucentisme a Catalunya. La recuperació o l'actualització de la nostra cultura als corrents estètics d'Europa i la normalització de la nostra cultura, allò que podríem entendre com a renaixença de deveres de la nostra cultura, pràcticament no es produeix fins al fenomen Fuster. No solament pel que estan comentant, la venda de llibres en valencià, això ja és un fenomen prou important. Hi ha dades en què quan Fuster comença a publicar llibres, la literatura catalana passa de vendre en tota la literatura catalana uns 25.000 exemplars de tots els llibres que es publicaven anualment a vendre-se més de 600.000 en cosa de 4 o 5 anys, que no és poc fenomen. Però no solament això, fixem-nos que totes les generacions d'intel·lectuals de les altres generacions han estat formades de la mà d'un intel·lectual de la talla de Fuster. A banda d'intrínsecament dins de la literatura parlar d'aquest fenomen Fuster, que ja és, crec que des del punt de vista social és indiscutible tot el que ha generat les teories o nacionalistes. Crec que en la transició tots els partits polítics es van impregnar d'una manera o per assimilació o per reacció de les propostes o les... Fixem-nos que hi ha una cosa, que fins al 1962 ningú no havia dit que érem els valencians, quina era la nostra història, d'on veníem i on podíem anar i què érem. I clar, la revolució que es produeix a partir d'ahir, si he de dir sincer, no tant a partir de nosaltres valencians, Fuster, quan parlem de Fuster, no sé si ho tenim tots present, m'imagino que sí, parlem d'un senyor al qual el 1978 li posen una bomba a casa, i el 1981 li tornen a posar una altra bomba i es carreguen mitja biblioteca, un senyor que produeix tot allò que s'ha denominat la batalla de València, etcètera, etcètera. Crec que tots aquests fenòmens, tant des del punt de vista social com des del punt de vista estrictament literari, justifiquen sobradament allò del fenomen Fuster. Sí.
Doncs no sigo conscientment, eh? Això sí que t'ho puc dir. Mira, potser és una qüestió escèptica, és una qüestió que... que el fuster és d'acord, sí, sigueu sempre amb vos dir. Pot ser que el fuster intransigent es refereixes... Agafem-nos a les... D'acord. Al voltant del grup de l'Editorial Torre, amb Xavier Casp i Miquel Aldert i tot això. Sí. I que després, que sabrà per què, va deixar de costat, que pot ser un transitència en dos anys suspensos. I la seva relació personal, doncs, pot ser que podíem trobar algunes de les claus que ell no ha volgut fer possibles, que és la polèmica col·lectiva i col·lectiva. Discutiblement, eh? Vull dir, més al meu favor per dir el fenomen fuster com a fenomen social. Una altra cosa és que jo estiga... que jo m'apunte a dir que l'estratègia va ser bona o no va ser bona. Jo crec, en tot cas, la veritat no és amagada en absolut. El que passa és que... Fixa't com he començat la meva exposició. Ja, ja. Simplement... Magnífic. Magnífic. Si hi ha una resposta, que no es pot ser la que vull dir, però la que tenia, és... Que sí, que sí, que sí, discutiblement. Val, vegem, és que, clar, apuntes tantes coses juntes... M'agradaria contestar reprenent el punt de partida de la xerrada. Jo una cosa que constate és que allà on vaig explicar Fuster, pot ser el que més m'interessa explicar de Fuster és que Fuster no solament és el Fuster pamfletari que tu apuntes de Pau de la Senyera, de qüestió de noms, de, no sé, de tot, tants i tants llibres, destinat sobretot a valencians, de nosaltres valencians, etc, etc. I que, doncs, així Fuster és el que coneixem i tal, jo el que intento quan vaig a fer una xerrada és dir, val, això és el Fuster que coneixem. Però atenció, perquè aquest fuster és el que està eclipsant a un fuster que és el que no coneixem i que per a mi és el més interessant com a mínim, i és una opció personal. D'altra banda, dir que Fuster no naix com un bolet, és evident, per això en cap literatura cap personatge no es crea del no-res. De tota manera, pel que fa a dues qüestions, la relació de Fuster amb el grup de l'Editorial Torre, amb Xavier Casp i Miquel Aldert i tot això, és importantíssima l'evolució de Fuster. No pensem que és dins de l'Editorial Torre que Fuster publica els seus primers textos de poemes. El que efectivament apunta és que després hi ha un trencament. I el que hauríem de plantejar és el trencament si el fa Fuster o el fa Xavier Casp i Miquel Aldert, en altre sentit. I mirar també que Fuster, el gran salt que fa respecte a l'Editorial Torre és la connexió amb altres punts de normalitat cultural catalana globalment. Com, per exemple, un dels fenòmens que es produeix és que li demanen per a una revista la publicació d'uns poemes d'Àlex Imans i Xavier Cas li prohibeix com a representant de l'Editorial Torre que això és el primer detonant que fa que l'amistat comenci a no ser tan íntima, no? I després el que passa és que Fuster tampoc no li deu tot en absolut a Xavier Cas. Una volta, vull dir, és l'únic cercle important de Capelleta que funciona en aquest moment a València, però Fuster va més enllà i automàticament després connecta, per exemple, amb les publicacions de l'exili a Mèxic d'alguns intel·lectuals exiliats catalans que tenen publicacions com Cavall Blau, Pont Blau i altres, no? O, per exemple, com fa el salt i se'n va i comença a publicar els seus textos en l'Editorial Moll i en la col·lecció Raixa a Mallorca. I clar, vull dir, Fuster no, és que clar, no podem interpretar-lo amb un bolet perquè també la cultura catalana, entenem com a mercat globalment el de tota la llengua, doncs tampoc no és únicament el de València. I clar, el salt que fa Fuster és connectar amb tots els altres. No? En aquest sentit, doncs, també s'expliquen altres qüestions. Indubtablement, jo crec que el País Valencià no podia assimilar un mínim, una obra com la de Fuster, entre altres coses, amb l'ambició que es proposa Fuster de viure de l'escriptura. No? Un senyor que decideix estudiar dret i fins i tot va arribar a exercir com a advocat
defenent un gitano en el cas del robatori d'un pollastre, i allò no li va, evidentment. Per a fortuna de tots, l'home se'n passa a escriure i decideix. És dels primers casos de la nostra literatura en què tenim un escriptor que decideix viure de l'activitat d'escriure. Això és el que li comporta que hagi generat tants i tants textos en castellà i que publicara tots els articles que estic al·ludint de la revista del suplement de Levante estan, òbviament, publicats en castellà. Si bé, hem de dir que si alguna paraula apareix en valencià en les pàgines de Levante són precisament les citacions dels clàssics que fa Fuster. Però a banda d'això que estava comentant, mirem com si al País Valencià no hi havia un públic que li poguera permetre les vendes suficients per a poder viure de l'escriptura, doncs l'estratègia que utilitza és utilitzar el mercat que sí que està funcionant, el mercat global de Catalunya. I això justifica una qüestió que en aquest sentit, o en el sentit de la teva aportació, podríem també comentar-hi és per què utilitza la veritat dialectal oriental en els seus textos. No? El jo porto i que pateixi i aquelles coses, en part dels seus textos. I és perquè, per transcendir més enllà del grupet de l'editorial Torre i poca cosa més, amb tots els motius que ho diguem, no té cap altra solució més que entrar en el mercat gran del conjunt de la llengua. I no sé, si com vulgui, doncs m'agradaria sobretot posar èmfasi a això. Roda per roda, sempre que acabem parlant del Fuster político-cívic, per utilitzar l'etiqueta que hem apuntat al principi. Quan jo crec que el gran Fuster que hauríem de reivindicar és l'altre. Que el Fuster político-cívic és qüestionable, que pot ser amb un Fuster apostant per unes altres coses, la situació político-social actual seria una altra. No ho sabem, no ho sabem. En tot cas, dir que jo crec que Fuster és sobretot un humanista i que les circumstàncies i els encàrrecs i el fet que possiblement no hi haguera altres persones per a fer això, li feren apostar per la carta d'haver de fer uns textos o uns palafets, com tu has apuntat, de caràcter cívico-polític. Pot ser, si Fuster és una de les coses que comentava ahir, en una cultura normal, Fuster no s'hauria dedicat, evidentment, a fer altres coses i el Fuster humanista encara seria un altre Fuster més important. No ho sé, si jo com vulguis, el Fuster que hi ha i el Fuster que hem de valorar. Sí. Acabo de contestar-li, no ho tinc que l'he acabat dir, que no podem deixar de costat la realitat social dels anys 50, 60 i pràcticament dels 70 que hi havia, i el paper que li ha tocat fer a Fuster, jo crec que moltes voltes ho en contra de la seva voluntat. Igual que Enric Valor diu que el que li ha agradat és escriure novel·les i no va poder escriure, jo crec que Fuster, tots els papers que va escriure, que potser en el seu moment era precis que algú l'escriguera, doncs es va escriure perquè li van dir que l'escriguera i no hi havia altra gent que l'escriguera. I és que en aquella època la gent no tenia ni puta idea d'on està ell, ni per què està ell, com està ell, ni res. Sí, una mica, si mireu el pròleg que nosaltres els valencians, com a obra més emblemàtica, diu, mira, este és un llibre que hauria d'haver fet un centaurer d'historiador i sociòleg. I diu, jo ni sóc historiador ni sóc sociòleg, que sí que ho era, no? Diu, però de tota manera, vull dir, si escric aquest llibre és perquè veig que algú l'hauria d'escriure i com que no l'escriu ningú, doncs mira, l'escric jo. És un recurs retòric, evidentment. De tota manera, vull dir, puc compartir amb tu que efectivament que Fuster pot estar equivocadíssim en alguns postulats i que si pot, jo ahir no entraré a discutir si les propostes d'interpretació nacionalista per als valencians són més afortunades o menys, no ho sé. Com a mínim el que sí que m'agrada és que amb independència, és la discussió de sempre, podem estar d'ací demà. Amb independència d'això, el que vull dir és valorar l'altre Fuster. El Fuster que ens parla de coses com les que jo he comentat ací. Perdó. No, no. Més que vostè que són nosaltres.
D'acord, més, el que passa és que no, és una confessió que no vull fer, però jo puc estar molt, molt d'acord amb tu, eh? De fet, ja la faig la confessió, eh? Puc estar d'acord. El que passa és que crec que no se li pot retraure una feina que... Jo penso que Fuster és un gran humanista, eh? La frase, és una frase que faig en converses privades i que no mai l'havia fet en una xerrada pública. Crec que Fuster és un gran humanista i un polític, ell mateix ho confessava, no és que ho diga jo, però un polític... no era un polític, era un gran humanista, un gran assagista, etcètera, etcètera. Que això em pot portar a colorar i de dir què haguera passat si un senyor com Fuster, en comptes de fer les propostes que va fer, les haguera fet d'aquella altra manera. Doncs no ho sabem, però un intel·lectual de la seva talla que damunt s'implique a com a mínim dir la seva opinió i fer uns plantejaments, crec que ja es deia. Per això no sé si algú ho havia interpretat en eixa clau, jo havia dit que pot ser de cara al futur el més buir. Escolta, és una proposta, el problema és si no hi ha d'altres propostes que les matisen i que facin evolucionar les seues tesis. I en l'actualitat es parla molt entre el gremi de fusterians, per referir-se als adeptes o lletres ferits, el que fa l'obra de Fuster, i els fusteristes, utilitzant la broma del mateix elismeista com a militància en unes idees problemàtiques, no sé com dir-ho. Bé, en aquest sentit, doncs bé, però no se li pot retraure tampoc, són les seues opinions i jo moltes les puc compartir, altres no, però per damunt de tot això, i és la gran cosa que m'agradaria reivindicar, hi ha el Fuster humanista, el Fuster assagista, el Fuster creador de literatura d'idees, del qual ens en recordem ben poc. Recordem només doncs, la cosa que dona Carnassa per a la premsa, doncs, per això i allò, les mobilitzacions, etc. Més enllà de la fortuna o la poca fortuna, dels seus plantejaments, i ahir en podríem discutir, seria una altra discussió completament diferent, hi ha esta... no sé, vull dir... Mira que això solament és un apartat circumstancial pel fet d'haver viscut en les circumstàncies culturals que ha viscut, de tot que va viure, de tota la seva producció literària. I una altra qüestió... A propòsit, volia comentar així una altra cosa. No sé, si feu un comentari després ja m'hi la qüestió de... Ai, quines coses passen a voltes. Sí, ho tenia al cap. I quan t'acabes d'això, que passa a comentar l'altra qüestió de... A propòsit d'una cosa que havies dit, volia... justificar... Ah, sí, perdó, ja està. Gràcies. Ei, ho passes malament, si no t'arriba la idea. La qüestió de que pot ser així Fuster escèptic no s'ajusta amb el Fuster pamfletari que tu dius. No sé si t'has fixat en un comentari que he fet en la meva exposició. I és que diu que per a circular per la vida basten, pot ser, només dos o tres conviccions. Diu, dos o tres i amb això n'hi ha prou. I he comentat jo, que pot ser una de les seues dos o tres conviccions serien la seva fidelitat per la seva cultura i per allò que ell considerava el seu país. En això jo subscric, crec que ser fidel a la cultura d'un mateix és una de les maneres millors d'encarar la vida. Que la fidelitat el portara a respondre a una sèrie de demandes socials, demandes editorials, no oblidem que moltes dels pamflets que tu apuntaves de Fuster són obres d'estricte encàrrec. Estic d'encàrrec a un professional de l'escriptura que a més es guanya la vida escrivint. I a més unes obres amb una demanda real en les quals ell diu les seues opinions. Una altra cosa és, primera, el Fuster controvertit moltes voltes arriba per la malinterpretació de Fuster. A veure quants dels que ixen o que van fer pintades sobre Juanito Carpintero o els senyors que van posar les bombes, a veure si els sonava el nom, i els sonava la transcendència, la transcendència social de Fuster, o a veure si era gent que realment sabia llegir la seva obra. Això és la primera qüestió que hauríem de plantejar-nos. Una altra qüestió és, ho dic perquè de voltes el Fuster que critiquem pel que fa a la literatura política, de cívico-política, l'apartat cívico-polític de la seva obra, és el Fuster que ens arriba interpretat i no que llegim directament. No? A nosaltres valencians crec que és un cas emblemàtic. Hi ha obra satanitzada com a cosa de allò és això sí, allò és el llibre dels Països Catalans. Heu llegit a nosaltres valencians? Em sembla que és un producte d'anàlisi històric, vull dir, des d'una perspectiva la història sempre està feta i tu el que fas és recrear-la d'alguna manera i la estudies des d'una perspectiva o una altra. Doncs tota la satanització que s'ha fet, no sé, en bona mesura que també es podria interpretar d'aixa clau. Que amb independència dius que no s'ajusta a aquest Fuster escèptic, doncs bé, el mateix Fuster, i ahir ja crec que és inqüestionable la coherència, dia que pot ser per la vida n'hi ha prou amb dos o tres conviccions, que amb dos o tres n'hi basten. No sé si n'embasten amb dos o tres, però com a mínim sí que comparteix que
conviccions que porten els fanatismes sí que no són gens bones, i crec que en l'aberració cultural que cert sector del nostre poble ha fet amb Fuster, efectivament hi ha una demostració d'este plantejament en la seva idea. Les conviccions porten a fanatismes i els fanatismes a l'absurd. Jo crec que va bé, no? Si no, si, no sé quan soparem. Bé, doncs moltes gràcies, eh? Thank you.